Tenim ja dos. En sèrio vols un tercer? En sèrio? Mira la pobrecita. Hola, patapums, què tal? Hem acabat de dinar i no he gravat res este matí perquè hem estat de gestions, de moltes gestions. Jo havia d'anar a portar papers a 2 llocs diferents i després a imprimir unes coses, bla bla bla. Total, que no he gravat res perquè crec que tampoc és qüestió de gravar aquestes coses. En canvi ara estic preparant un material que ja vos vaig mostrar en l'anterior Vlogmas i per fi ja he forrat amb plàstic aquestes peces i quan l'acabe vos explicaré de què tracta. Crec que ja podeu intuir per on van els tirs. Ostres. És que sóc una guarra. En compte d'agafar una paleta per a barrejar els colors ho faig en el dit. Igual he estat 3 hores amb este material. No, més de 3 hores. Avui he estat 3 hores. Altre dia vaig estar més. Però bé, crec que ja l'he acabat. I no l'ensenyaré per així per el Vlogmas, perquè no té ningú sentit. Faré un vídeo explicant el funcionament, però com sempre és super senzill. És super senzill i és dedicar-se un rato i ja està. Si el voleu fer, clar. O adaptar. Suposo que anirem a passejar a boira i igual anem de compres. Encara no li ho he dit a Borja, però igual anem de compres. El passeig de boira ha acabat en una lluita. Baralla de gossos. Una baralla de gossos callejera. Per què? Perquè la meva gossa sempre va nuga. Sempre, sempre, sempre. I val, jo puc estar molt d'acord que els teus gossos són molt bons, que mai fan res, que te fan cas... Bueno, fins el dia que no te fan cas. Han vingut uns 2 gossos correguent sols pel carrer directament a atacar a la meva gossa. L'han mossegat, ha estat... Bueno, jo he estat pegant patades. La cosa és així. Jo intentava separar-los i no hi havia manera. Eren 2 gossos contra la meua. Jo sóc la primera que puc entendre que això, no? Que si els porteu sols és perquè estan educats i no fan res. Però m'ha fet molta ràbia. Jo sé que la meua té un geni especial i per això va sempre nugar. Sempre. Mai va solta. I que me vinguen 2 gossos de repent a atacar la meva gossa, pues, m'ha ficat molt nerviosa, m'ha ficat a tremolar i no sabia com... Fins que ha vingut l'amo del gos i jo li he dit, però per què no els portes sol? No, per què no els portes nugats? I una dona, ai, se li han escapado, i no li s'havien escapat perquè jo ja els havia vist en el carrer anterior que anaven sols i els he esquivat perquè sabia que anaven sols. En fi, molta ràbia, m'ha fet molta ràbia. Però ara anem al cotxe perquè anem al centre comercial a mirar uns regalets. Borja s'ha enamorat d'esta gateta. Ja la veurem l'altre dia, però té les patetes un poc mal. Tenim ja 2. En sèrio vols un tercer? En sèrio? Mira la pobrecita.
Patapums, crec que és hora d'anar acomiadant-se del vlogmas d'avui. Hem tornat a la tenda, al Mas Cocotas, a preguntar per la gateta i ho porta una protectora, associació. I preguntarem per ella, al final. A veure. No sé si l'adoptarem o no, no ho sé. Però bé, el que vos anava a dir. Després hem anat a comprar unes cosetes que feien falta per ara per a sopar. I no res, i això, jo he sigut el dia papeleos, preparar material i passejar i comprar i jaleos en gossos. Ai. Llavors, crec que ens veiem demà. Sí? Quedem per a demà, tu i jo? Quedem demà? Ah, sí? A la mateixa hora? Que bé. Doncs, adeu, patapum!